Bé, doncs avui tenim l'Espai Jove que fem un cop al mes amb la col·laboració i la participació d'en Santi Trincador, dinamitzador de l'Espai Jove. Bon dia. Bon dia, Helena. Com estem? Doncs molt bé, sí. El temps aquests dies de pluja, però superbé. Sí, el temps és L'Espai una Jove cosa és que un no es bon pot racó, canviar. També és veritat, sí, es nota. Un bon espai per poder-se estar allà una estoneta tranquil, no? I tant. Tranquil o fent activitats, Sí, no, a veure, els joves ja ho saben, i els dies aquests de pluja saben que és un refugi perfecte, i ja està bé, ja m'alegro. L'únic que després em deixen tota l'entrada plena d'aigua, pues... Toca passar la fragona després. Sí. Bé, comencem primer de tot parlant d'aquest taller d'acompanyament als adolescents que es va fer el passat divendres. Sí. Dirigit a pares, no a joves, precisament, no? Però tenim aquí els joves implicats, no? Bueno, una etapa complicada, podríem dir, entre cometes, no? Sí, és un taller xerrada que es va fer ja l'any passat, i va funcionar molt bé. I llavors també es va fer a l'Espai Jove, i aquest cop vam aprofitar la nova sala d'estudi que ja vam presentar el mes passat, que vam incorporar a l'Espai Jove, que és al pis de dalt de l'edifici de l'Escorxador. Molt xula, per ser, aquesta sala. Sí, i funciona molt bé, Sí, aquest primer mes ja ha funcionat molt bé, i les vas fer servir per fer el taller, aquesta xerrada que estava a mans de Fil d'Ariane, es diu, que són els professionals que es dediquen a fer aquest tipus de tallers, i era un horari d'Espai Jove, llavors jo no ho vaig poder presenciar, sí que estava la regidora, la Raquel, i recordo veure que van venir molts pares, jo ho vaig comptar inclús 10-15 persones segur, i bueno, van estar ja una hora i mitja, i espero que els hagués anat molt bé, estic segur que sí, van donar eines, van compartir experiències o inquietuds que poden trobar-se a casa amb aquest canvi que fan els seus fills i filles a partir dels 12-13 anys, que és complicat a vegades, i jo ho puc entendre. Tu que treballes amb els joves ho saps millor que ningú, no? Sí, clar. Bé, doncs de fet sí, és una manera bona, no?, de compartir amb altres pares, no?, les inquietuds que poden tenir o amb el que es poden trobar en el seu dia a dia, no?, amb els nens, els joves, més que nens, joves ja, Sí, adolescents, preadolescents, joves. Jo al final els trobo en un ambient molt més fàcil per ells o per mi, perquè estan d'oci, i una cosa és conviure a casa, que, bueno, doncs deuen haver-hi més complicacions, i llavors entenc i crec que està molt bé que es facin aquest tipus de tallers o xerrades per facilitar la feina, bueno, als pares del poble, als joves. Sí, la manera d'aconsellar, no?, aconsellar-te com encaminar, no?, com portar. Doncs bé, no serà l'únic que es faci, per el que comentes, es faran més tallers, no? També ha anat molt bé, jo crec que segurament es tornarà a fer, no sé, potser de cara al curs que ve, però és una bona iniciativa. Bé, i parlant d'iniciatives, vàrem celebrar el passat dissabte, el Dia Internacional de les Dones, i des de l'Escorxador també hi vau fer alguna activitat, oi? Sí, cada any intentem participar d'alguna manera, ja perquè tombos dies importants com el 8M, intentem que els joves siguin conscients i de la importància d'aquest Dia Internacional de les Dones, i amb col·laboració de l'àrea de joventut, que estem tots connectats, van participar en la iniciativa on els joves havien de portar durant la setmana del 8M, aquesta setmana, durant la setmana ens havien de portar una foto d'una dona molt important a la seva vida. Tothom va portar fotos de la seva mare o de la seva àvia, alguns la parella, no? I llavors havien de posar el nom a darrere, i llavors pujàvem a penjar-les a les exposicions. Tu que tractes amb els joves dia a dia, com el veuen aquest tema? En parlen del tema homes-dones, igualtat? Sí, a veure, és un tema que no ens enganyarem, està a peu de... Estan, a vegades, els joves, els més jovenets, es queixen que tenen molta sobreinformació. És veritat que jo crec que a vegades són massa joves per massa tallers que els hi fan a l'institut, o que jo crec que és importantíssim que siguin conscients, però no cal avassallar-los d'informació, perquè a vegades es creen com confusions, jo els dic així, que es confonen de concepte, perquè a vegades es senten com, sobretot els nois en aquest cas, com si fossin culpables. Dic, no estan culpant de res, us estan informant i us estan educant en aquest tema. Però bueno, es nota molt, a diferència de les meves generacions, noto els joves molt més conscienciats de moltes coses. El problema és que a vegades ho interpreten alguns malament, o altres millor, però bueno, per això estem nosaltres els educadors per encaminar aquestes opinions. Clar, només faltaria que els nois es sentissin culpables del que malauradament passa, no? Clar, això és una cosa que hem de solucionar entre tots, precisament, i de mica en mica. Sí,
és complicat, s'ha de tractar amb ells amb pinces a vegades, com molts temes, amb els adolescents, però bueno, està bé. Però està bé també saber el que opinen, Més coses, cal recordar que estan en marxa les inscripcions per al curs de monitors en el lleure, que es farà per Setmana Santa, que ja ho tenim gairebé a tocar, queda un mes. Sí, comença el 29 de març. Comença a finals d'aquest mes ja, imagina't. Sí, encara estan obertes les places, perquè encara n'hi ha. És veritat que s'han apuntat ja, tenim unes, crec que 16-17 persones, o sigui que 99% es tirarà endavant, però és veritat que encara hi ha places lliures. Fa poc que totes les joves que s'han inscrit són d'Arenys de Munt. Ara potser diria que sí que totes són d'Arenys de Munt. Són noies que jo conec de les catecolònies o amigues seves o que sí, que necessiten el títol de monitor, que jo crec que és una bona oportunitat, perquè a mi, des de la meva experiència, a mi m'ha donat feina tindre el títol de monitor de lleure, sobretot en edats bastant joves com 18, 19, 20, pots trobar feines molt bones per aquestes etapes. I ja vam fer una mica de promoció a l'Espai Jove d'Arenys de Mar, al de Canet, al de Sant Cebrià, perquè potser aquí ja havien fet el cupo de joves interessades, perquè també és a partir de 18 anys. Llavors hi ha moltes noies del primer torn de colònies que encara no tenen els 18 anys i no poden inscriure's. I fem una crida des d'aquí, que encara hi ha un petit percentatge de places, però que si l'omplim estaria superbé. Doncs queden places i que no és un curs únicament encara que es faci a Arenys de Munt, el que tu deies que no és únicament per gent d'Arenys de Munt, sinó fora d'Arenys de Munt també s'hi poden apuntar, no? Sí, clar, perquè ara que en aquesta època de l'any és quan es realitzen aquests tipus de cursos intensius, a Setmana Santa, i crec que a la zona no hi ha cap més. Potser diria que a Vilassar és l'altre que es fa, però llavors tots aquests municipis d'aquí al voltant, doncs hi ha joves i joves interessades que es puguin apuntar i que sàpiguen que aquí a Arenys de Munt el fem. Doncs vinga, que s'informin d'aquest curs de monitor o monitora en el lleure, en el mateix Espai Jove també donar informació. Sí, hi ha l'Espai Jove. Si algú del poble coneix gent dels municipis veïns, que els hi comenti. Sí, i tant. O si algú dels municipis veïns ens està escoltant, doncs també ja ho saben. I parlem de les activitats que porteu a terme els dijous, normalment. Aquest mateix dijous inaugureu la sala de jocs, veig. Sí, perquè la sala de jocs fa temps que està incorporada a l'espai, en marxa, però com vam pensar que mai havíem fet com un dia de presentació o de fer-li servir a tothom o que hi hagis promoció, vam dir, doncs, aprofitem els jocs que tenim, que a l'Espai Jove es fan servir bastant els jocs de taula, però són partides ràpides. A l'Uno, o tenim altres uns jocs que fan servir però que són de partides ràpides, però també tenim el Catan i el Carcassonne, que són jocs d'estratègia, de partides potser més llargues, de que t'has d'estar 1 hora, 2 hores o 3 hores jugant per passar la tarda, i hem dit, ens agradaria muntar un dia només de jocs d'estratègia d'aquests que són més extensos, i vam preguntar entre els joves i saben jugar i els agrada. Dic, doncs mira, fem un dia d'inauguració de la sala i anem tots allà a fer una partida del Catan, sobretot diuen que els agrada molt, i a veure si portem una mica de pica-pica i fem fotos o el que sigui per poder inaugurar la sala i que tothom es quedi, tothom vegi que la funciona i que es fa servir. Molt bé, haureu de fer inauguració de la sala d'estudi també, doncs, no? Sí, la sala d'estudi... Que, per cert, convidem a que la gent, a través de les xarxes, del vostre Instagram mateix, que teniu un vídeo molt xulo de la sala d'estudi perquè vegin com ha quedat. Sí, ha quedat. O que vagin a l'Espai Jove, també, no? L'Espai Jove funciona, mira, fa poc els de batxillerat d'institut estaven de setmana verda, que és setmana d'exàmens, i van venir molta gent a estudiar, i és gent que normalment no venia a l'Espai Jove, i llavors, doncs mira, hem tret un altre tipus de públic que necessitava un espai com aquest, i aquesta és una mica l'objectiu, doncs que tothom pugui trobar el seu lloc, el seu espai, i que no cal que vinguin sempre a jugar, que a l'Espai Jove doncs, també poden venir a estudiar o fer deures. Les portes són obertes per tots els joves. No? De fet, és que en aquests darrers anys la veritat és que s'ha anat com consolidant molt l'Espai Jove, no? Sí, fa poc, mira, molta gent m'ho està dient. L'altre dia em vaig trobar una amiga de la meva mare i m'ho va dir, que els seus fills anaven a l'Espai Jove, que feia temps que no hi havia un lloc així pels joves i em va fer bastanta il·lusió. Trencat una mica el tabú de que només hi anaven 4 persones, no? Sí, és que al final tot no és... Les coses no es passen d'un dia per l'altre, tot és un procés més lent i des de que jo estic a l'Espai Jove, doncs, a poc a poc he anat veient el canvi de, per exemple, a l'Espai Jove Nits, que ara en parlarem, doncs al principi doncs no sabíem si funcionaria, si realment els joves ho aprofitarien, hi ha un temps de
un procediment de que sàpiguen que poden anar a l'espai veure com anirà, juvenils, no? a veure si estan còmodes, no? I ara ja portem bastants mesos i estan al seu millor moment, vull dir, molts joves aprofiten i ja compten en què el divendres i el dissabte poden anar a l'Espai Jove. També jo crec que és un gran part la bona feina de la Núria Herrero, que és una jove del poble, que ara és la dinamitzadora de l'Espai Jove Nits, i que ara comencen a dinamitzar les nits, és a dir, que no només està obert, sinó que també fan activitats. Activitats, sí. Quines activitats es fan, ja que parlem de l'Espai Nits? Doncs mira, van fer un torneig, van començar per el que jo els vaig dir que funciona, van fer crec que un torneig de PlayStation, i després també l'altre dia van aconseguir, perquè volíem muntar un karaoke, però volíem a veure com ho fem, amb els micros, el projector, com posem el portàtil, i des de l'Àrea Joventut ens va proporcionar una pantalla, que són les pantalles que hi ha a les classes de l'institut, que són d'aquestes tàctics, portàtils, una pantalla gran, I amb la pantalla aquesta que les pot moure, vam utilitzar els micròfons del buc d'assaig, i es veu que el karaoke va anar superbé, i és una idea que jo m'he quedat ja també per l'Espai Jove Tardes. Per fer-ho a la tarda també, Sí, i després d'aquest mes, ho tinc apuntat, tenen pensat realitzar una nit més tranquil·la de pel·li i palomites, crispetes, perdó. Les crispetes. Crispetes. I també una nit de música, una mica així més discoteca. I jo crec que està molt bé, que els joves, sobretot, a sobre que jo estic més present allà, són joves. L'objectiu que teníem és que arribés als joves de 16, 15, 17 anys, que encara no són majors d'edat, i els divendres, cap de setmana, ja comencen a sortir pels vespres i les nits, però tampoc poden marxar del poble, i llavors ja han trobat el seu espai, i està molt bé que tots els joves del poble sàpiguen que... Clar, això no va dir que no tenien un lloc on anar, no? Clar, els vespres de divendres i dissabte. A l'estiu està bé, però a l'hivern fa molt de fred, O sigui, era una proposta que era segura de que funcionés, no?, en certa manera. Bueno, clar, es va detectar la necessitat, no va ser algú, vinga, va, fem-ho, sinó que primer vam parlar amb els joves, després quan es va fer el pla local de joventut, es va parlar amb els joves, i els joves van demanar que faltava algun espai d'oci, sobretot a les nits dels caps de setmana, i des de l'àrea de joventut vam pensar què podem fer, i vam dir, mira, l'espai jove és un espai perfecte perquè els i les joves puguin estar allà. I amb esforç, i després perquè tot implica sempre la seva feina, vam poder fer això. Ara, de fet, volen que s'allargui, però és complicat allargar l'horari nocturn. És complicat, però ja trobarem una altra solució, però de moment va tot perfecte. Molt bé. Mira, em demanen aquí a través del WhatsApp de la ràdio que et pregunti per al curs de director de lleure. Què en saps, Santi? Doncs el curs de director de lleure no està planejat fer-lo d'ens amunt. No l'hem portat a terme, diria, els últims anys. S'havia fet per això, S'havia fet. Sí. S'havia fet, però jo recordo que s'havia fet des de les catecolònies, que l'havien organitzat les catecolònies, no des de l'Ajuntament. I llavors no sé com funciona exactament perquè puguem fer-ho, sí que és veritat que és un curs que econòmicament és més car, també costa més trobar més gent, perquè aquí hem d'omplir unes places, si no s'omplen les places no es pot portar a terme. S'hauria de veure si hi ha demanda per poder-lo fer, no? Perquè normalment ho porta l'Escola Lliure al Sol de Girona, que són les professores i els directors que venen a fer-ho i a impartir les sessions, i també és més complicat omplir tot per fer-ho aquí a Arenys de Munt, que és un poble, entre cometes, més petit. Però això no vol dir que no es faci que no vol dir que no es faci, O sigui, que si hi hagués demanda i hi hagués interès, com hem dit abans, si es detecta una necessitat, ho portaríem a terme. El del monitor de lleure sempre ha sigut com algo que ha funcionat molt bé, perquè aquí a Arenys de Munt tenim les cates i, evidentment, amb això ja cobrim. Sí, ho cobrim perfectament. I el de director, són moltes més hores, també. Llavors és que s'hauria de valorar. Però, si qualsevol cosa, si la persona que ho ha preguntat, si sou uns quants i feu una mica de quòrum i presenteu la proposta, doncs endavant. Molt bé. Més activitats el dijous, que tenim, per exemple, futbol, tenis, no?, el dia 20? El dijous 20. Dijous 20 de març. Sí. Doncs sempre fem una mica d'alguna activitat esportiva. El mes passat no vam fer... no vam fer, vam anar d'esquiada. Home, i tant. molt bé. Sí.
I el futbol-tenis és una activitat que vaig realitzar l'any passat i agrada bastant, és molt dinàmica, és per passar una tarda així més divertida, que bueno, per mi és una mica percal perquè em munto ja a l'Espai Jove. Allà mateix poses la xarxa i tot? Sí, obro la sala gran perquè a fora fa baixada i costa bastant, m'ho vaig valorar bastant, però amb una pilota molt tova, posem allà una mica, faig una pista així improvisada i va funcionar molt bé, es van passar tota la tarda, ells mateixos es dinamitzen sols. El futbol-tenis és com un joc, més que un esport, però és un joc que funciona bastant bé. I després, a l'última setmana, que això sí que m'interessa dir-ho, està per confirmar la data, perquè estic parlant amb el professor amb el noi que vull que vingui, farem un taller d'iniciació a bateria. Al tenir el buc d'assaig allà també a l'Espai Jove, tenim la bateria i molts nanos, doncs, els hi crida l'atenció, em demanen puc utilitzar-la i potser no en saben gaire, però només tocar-la ja els hi fa il·lusió, la bateria és un instrument molt xulo. I vaig dir, doncs mira, per què no muntem un taller d'iniciació a bateria i us donen 4 tips per poder començar. I estic parlant amb un noi que es diu en Nil i que ho ha fet moltes vegades i estem a punt de tancar la data. No sabem quin dia de la setmana pel seu horari de feina, però l'última setmana de març o la primera d'abril farem un taller de bateria. Bé, doncs que estiguin pendents a les xarxes. Sí, que estiguin pendents, que jo faré ja un cartell o una publicació exclusiva només d'aquest taller i ho explicaré tot. Perfecte. Doncs Santi, moltíssimes gràcies. A tu, Helena, com sempre. Fins al proper mes. Fins al proper mes, que vagi bé. Bon dia.